Molt bones a tots, aquí Raúl Català i aquí us porto un nou gameplay, un vídeo en què em faig la meva amb la PP90, però primer anem a mirar els primers factors del vídeo. Aquí, ja, com veieu, començo amb una doble baja amb el C4, sí, una doble baja, vaig corrents a veure si els pillo els altres que s'han escapat per aquí, vaig no, un tio amb el Franco, pam, però el puc matar, i aquest tio serà molt famós en aquest vídeo, bueno, famós, serà un personatge important, ja veureu, bàsicament el títol fins i tot es basa en ell perquè és el que anirà amb la mà del mort. I com veieu aquí veig aquest campero i dic, però com es pot ser tan campero? Sisplau, ja veuràs tu ara et trolejo. Doncs si li tiro segadora a veure si es desperta, el tio l'únic que fa és tirar enrere, jo li fico l'arma pel cul, sembla que li agrada, se gira per fer-me un petó i el mato, em tiro al cap i dic, doncs, fota't campero que ja portava una mini ratxa i veieu que el franc tirador m'ha fa el cuit de la seva vida, el mateix personatge que el vídeo va dedicat a ell, perquè amb la mà del mort aquest tio és una màquina. I com veieu aquí me torno a trobar un campero i dic, espera, tu t'has enganxat el C4 al cap, però el tio se gira, no, se gira, pam, m'és igual, el mato, m'és igual si em suïcido, i aquí torno a matar aquest i dic, bueno, deu estar en l'última batalla, no està amb la mà del mort, aquest és el que està amb la mà del mort 1000 cops en aquesta partida, i aquí ja comença la ratxa amb el C4, com veieu. Aquesta partida serà molt intensa, en moments seran molt intensos i en altres moments no, o sigui, així de clar, ara per exemple no me'n trobo cap perquè devien estar campejant o no ho sé, però i després me'n trobo de cop, me'n trobo a 7, després no me'n trobo a gaires, després me'n torno a trobar uns quants, o sigui que la partida va com va, aquí me'n trobo aquest, i l'altre s'escapa i dic, o torna a vindre, a veure si torna a vindre, no ve, s'ha anat cap a la B, doncs anem cap a la B tampoc hi és, i dic, aquest tio s'ha d'haver quedat per allà al mig. El vaig buscar i sí, estava apuntant, campejant, esperant que algú passés. I dic, quin morro que tens, vaya campero. Aquesta partida ja, amb els factors que heu vist abans, dic, aquesta partida serà bastant merda perquè, joder, tu, és que no, trobar-me els així, dic, de les típiques partides que no paren, però aquí veieu que em mato aquest que surt disparat amunt, m'hi acabo de fixar ara mateix, ho acabo de veure que surti disparat. Mare meva, després ho anirem a veure al modo cine. Hòstia, tu, aquest joc, les coses que té. I com veieu aquí ja me n'he carregat a 7, me'n acabo de carregar a 7 i a mi el que m'agradaria és que ells revisquessin aquí on acabo d'apuntar ara, on estic jo ara mateix, o sigui que jo els mateixos en una punta i ells revisquin a l'altra, però no de l'altra punta del mapa, sinó de l'altra punta del lateral del mapa que estic jo. No sé si ho enteneu. Aquí Robocat en l'última batalla, no sé si ho m'enteneu, però per exemple hi ha un tio que es diu Green Goblin HD del YouTube que és una màquina, per mi és el déu del Modern Warfare 3, en el seu canal és un americà, el seu canal penja triples Moabs i n'ha penjat 4, una terminal que l'ha penjat fa 2 dies i va sortir fa 4 dies a l'Xbox. El mateix dia que va sortir els 3 nous mapes d'Xbox, aquest tio va penjar una Moab a cada mapa, a The Commission, a Terminal i a l'altre mapa que no sé com es diu ara mateix. I clar, jo vaig veure el meu mapa a cada mapa i dic, aquest tio és una màquina, aquest tio el segueixo jo, i cada dia estic entrant al seu canal perquè és que m'agrada, tio, que, per exemple, avui ha portat una Moab amb 69 segons, o sigui, no és per fer publicitat, però és que per mi aquest tio és l'únic tio que vaig al seu canal cada dia amb ganes de veure vídeo, perquè sé que aquest tio no em decepcionarà, que sempre penjarà un gran vídeo, i això, perquè ho sabíeu. I dir-vos que aquest vídeo els hi presentaré els de Community Cat perquè busquen 2 nous membres i jo vull formar part de Community Cat, bueno, ho intentaré almenys entrant al concurs, un repte que tinc, els enviaré el vídeo amb el comentari aquest mateix que esteu escoltant amb aquest vídeo i si a ells els agrada, si sóc d'entre els 6 que els agrada o per allà no sé com era, m'acceptaran, me diran que faci un altre vídeo i els penjaré el vídeo en el seu canal i en el seu canal, qui tingui més vots, qui tingui més comentaris aquest, serà el nou membre. Bueno, no serà el nou membre perquè encara hi haurà una altra tercera fase. Aquesta tercera fase serà la definitiva en què ells triaran amb un nou vídeo comentat i bueno, si us ho estic explicant a vosaltres, ells ja ho entendran que us ho estic explicant perquè clar, aquest vídeo anirà al meu canal també. I bueno, com aquí ja veieu, mato aquest amb el Franco, molt bé, mato primerament un cop aquest amb el Franco, vaig i el torno a matar aquest amb el Franco i aquest ara mateix es fa la ratxa de mort, és a dir, la mà del mort s'ha fet ja, i com ja veureu m'està a punt de matar en aquesta partida 3-4 cops amb la mà del mort
Dic, no pot ser, tio, para tallar. Doncs no només m'està a punt de matar 3 o 4 vegades amb aquesta ratxa, sinó que molts cops el puc esquivar que ni em toca, i en total serien uns 6-7 cops, o 8 fins i tot que me'l trobo, o sigui, les últimes 6 baixes me'l faig amb ella i la seva ratxa fastigosa, però, bueno, ja ho veureu. Jo demanaria a Activision que traguessin aquesta ratxa perquè això va molt malament, aquí me giro i quasi me mata, bueno, s'ha de dir que he tingut sort de girar-me just en el moment adequat. Això demano a Activision que, encara que no serveix per res, que treguin aquesta ratxa de mort perquè ha fot molt. A mi a pocs de m'han arribat a matar amb l'última batalla, i no només un cop, sinó més, i és una cosa que ja te'n cansa, ja dius a la me, que els donin pel cul aquest joc, te'n vas al Battlefield 3 a jugar i encara és més merda perquè no mates a quasi ningú. I sí, va així, això. Aquí veieu aquest tio, trec la Magnum, i dic, bueno, tu, quin pro aquí me motivo, ja ho sé que em dic pro a mi mateix, és perquè me vaig motivar i estar amb la mà al manco i dic, no, fuig. Sort que el tio no l'ha fet explotar just després de que jo el deixés a terra, perquè si no m'hagués mort, i jo per sort he tingut reflexes, aquí el torno a matar igual. El tio, la veritat és que ja pensava que no me mati aquest, sisplau, a pocs de Moab, que no me mati aquest. Doncs el tio ho va intentar, sembla que fins i tot va darrere meu per intentar-me matar només amb la mà del mort. I dic, doncs no ho aconseguiràs, o almenys tinc escut protector però perquè vaig amb vertigació, i aquí la Moab, tot vermell, i dic, uah, impressionant. M'arriba a matar i no sé què faig, tiro el mando per la finestra, no sé, i aquí un altre cop amb la mà del mort quasi me mata, ja em van 3 cops que quasi me mata, més un altre que l'he matat, i ara veureu que el tornaré a matar, serà un no parar. Per exemple, mireu el respawn que hi ha aquí davant ara mateix, mireu com me reviuen a davant del palíssim, aquest joc està així de fet, aquest i un altre cop igual. És un no parar, per això el títol el dedico a ell, perquè és que no para. I ja s'està a punt d'acabar el vídeo, m'agrada i preferit ajuda molt, ja ho sabeu, per fer créixer el canal, que costa molt créixer un canal així en català, ja ho sabeu. I bueno, us deixo aquí amb l'última càmera de mort feta per al mateix tio, el famós tio, el personatge aquest. Llavors espero que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim vídeo, tios. Fins una altra.